Què tal? Seguim des d'aquesta Via Augusta, seguim parlant des del Club Nàutic Vilanova, seguim des d'aquest Club Nàutic tranquil aquests dies entre setmana i, evidentment, amb el temps que ens segueix respectant amb aquests dies de gravació. Ja veuen vostès tants dies de sequera, de sol, i avui en dia doncs, ens arriben les pluges, però benvinguda sigui la pluja, que bona falta ens fa. Molta, molta. Aquest somriure, aquesta convidada, per la gent del Garraf, per la gent de Sitges, per la gent de tot l'entorn i també pel món de la comunicació, és prou coneguda. La Mònica Gallardo. Gràcies per acompanyar-nos, Mònica. A tu, a vosaltres. Moltes gràcies per convidar-me. Ella és, en fi, sitgetana, presidenta del Consell Comarcal del Garraf i, evidentment, doncs, que amb ella volem parlar de la vessant del Consell Comarcal sobre aquesta presidència que has revalidat i havies tingut a l'antiga legislatura i que ara doncs revalides amb un pacte amb el Partit Socialista, el Partit Junts, Impulsem, aquestes marques que teniu de partits. Ara en parlem també d'aquesta agrupació de partits. I, evidentment, també hem de parlar de Sitges, perquè Sitges també hi ha molt que parlar, no? Moltíssim. Massa, pel meu gust. Políticament o culturalment o esportivament? Bé, de fet, la política fa que, malauradament, s'hagi de parlar de totes les conseqüències que està tenint en el teixit cultural, associatiu, en la vida, al final, del nostre municipi. Si et sembla, no obstant, centrem-nos en el Consell Comarcal, d'entrada, i després el tema, el teu municipi, el teu poble, a la bonica Sitges, a l'entranyable Blanca Segur. En aquest cas, preguntaria sobre el Consell Comarcal. En fi, portem ja mig any d'aquest nou manament. Què heu fet? Quines previsions hi ha? Quina conjunció hi ha? Quin moviment té el Consell Comarcal actualment? Bé, en el Consell Comarcal el que estem fent és donar continuïtat a allò que vam treballar intensament durant el mandat anterior. Jo crec que és molt important fer la pedagogia d'explicar a la ciutadania, no?, que de vegades no acaba d'entendre què és el que fan aquestes institucions intermitges, què és el que fem en una institució com el Consell Comarcal, no? I a mi m'agrada molt explicar que el que fem és cooperar i que el que intentem fer és teixir complicitats i fer possible que les coses passin. Com es trasllada això? Doncs, per exemple, ara que estem en un moment previ a la negociació dels pressupostos al govern del país, al govern de la Generalitat, el que fem és estar molt atents a quines són totes les demandes dels 6 municipis de la nostra comarca i fer possible que arribin com més recursos millor per totes les necessitats de les persones en tots els àmbits. En aquests moments, i no sé si tindrem temps, evidentment, de parlar-ne una a una, però el que ens preocupa molt en aquest moment en aquesta comarca, conjuntament amb tota la vegueria, perquè treballem conjuntament amb l'Alt Penedès, amb el Baix Penedès i fins i tot també amb l'Anoia, doncs, per exemple, què estem fent? Treballar intensament per revertir totes les mancances que tenim de mobilitat, més enllà del que ha passat a l'inici d'any, no?, que tenim un peatge més car i no estem gens contents amb el que passa al peatge de Vallcarca i ens sembla insuficient la rebaixa al peatge de Cubelles. Estem treballant perquè el transport públic millori moltíssim en la connexió, no només a la comarca, sinó també a l'interior, no?, com et deia, en les altres comarques de la nostra vegueria. Per què? Perquè això farà possible que les necessitats principals de les persones, és a dir, l'accés als serveis sanitaris, l'accés als serveis educatius, per parlar-ne de dos molt fonamentals, funcionin millor, no? I explico això perquè crec que això és una cosa que tothom entén, és a dir, és una de les coses importants que estem fent en el nostre dia a dia al Consell. Quines són les principals competències dels Consells Comarcals i, si més no, en aquest cas, del Consell Comarcal del Garraf? I també allargaria la pregunta amb el tema del Consell Comarcal. Acabes de parlar de les vegueries. Veurem algun dia les vegueries en marxa? Espero que sí, de fet, en el ja cas... Ja sí que són, però són encara una mica fictícies, no? De fet, qui ha de tirar endavant tota aquesta modificació del mapa de governança del país i treballa convençut. Per tant, en principi s'està treballant perquè això arribi aviat. Mentrestant, què fem nosaltres? En el cas del Garraf és un cas una mica paradoxal perquè som un Consell Comarcal dels petitets pel que fa a àmbit territorial, però a canvi donem servei a moltes persones. Però d'habitants. Exactament. Això és el que et volia comentar. Clar, al final el Garraf és una comarca en extensió petita, però en augment progressiu d'habitants, estem parlant de més de 150.000 habitants, som només 6 municipis i en el nostre cas, en el cas del Garraf, el que fem és tirar endavant les competències delegades que emana el Parlament de Catalunya en els 3 municipis que són més petits, que en aquest cas és Olivella, Cubelles i Canyelles, i aquí, per exemple, ens ocupem de tot l'àmbit dels serveis socials, no? És a dir, els Consells Comarcals donen serveis a aquells municipis que per número d'habitants no poden tenir totes les competències des dels seus ajuntaments i el que fem al Consell Comarcal és prestar aquests serveis. L'àmbit social és el més important, però també doncs, treballem conjuntament amb els
els ajuntaments amb temes vinculats amb la cura del territori i amb la cura també del patrimoni. I fem una cosa molt important, intentar demanar recursos no només a les administracions superiors del nostre país, sinó també a Europa. I això ens ha fet possible que, per exemple, en el cas del Garraf, despleguem projectes vinculats al coneixement i a la cura del patrimoni en tot l'entorn del Garraf, que haguem pogut tirar endavant la millora d'equipaments com el Museu Víctor Balaguer a Vilanova, que s'hagi pogut recuperar el Castellot en el cas de Garraf, que s'hagi pogut recuperar també un equipament històric a Sant Pere de Ribes i anar treballant per estar al costat, a disposició i a servei dels ajuntaments, que vol dir al final el servei de la ciutadania. Molt bé, doncs, com deies, un municipi de només un municipi, un consell comarcal, una comarca de 6 municipis, però que amb habitants, només sumen Vilanova, Sitges, Sant Pere de Ribes, a quants habitants anem? Bé, si sumem, com et deia, els altres tres, és a dir, sí. Tots, en aquests tots tres casos són municipis, poblacions que estan creixent, no?, i que després de la pandèmia es va començar a veure i que les dades ens diuen que el Garraf continua sent atractiva i per això estem encara més legitimats per reclamar allò que cal que s'inverteixi en el nostre territori. Quina és la composició actual del Consell Comarcal del Garraf, Mònica? En el govern, et refereixes? Doncs en el govern actualment hem revalidat el pacte que vam treballar en el mandat anterior, per tant tenim un govern amb Junts, Impulsem i el PSC, i evidentment amb la voluntat de treballar des del Consell Comarcal amb tota la resta de partits que hi tenen representació. Jo crec que en aquests moments més que mai la ciutadania reclama de nosaltres, d'aquells que hem decidit destinar el nostre temps com a servidors públics des de la política, que fem feina cap a la ciutadania i que les sigles les utilitzem per allò que sigui possible en positiu i que arribem al màxim d'acords possibles. Jo voldria preguntar sobre aquesta marca Impulsem. De fet, amb en Jaume Cassanyes, que un promotor, diguem, però en conjunció amb molta més gent, volia parlar d'aquesta marca perquè no fa massa, he fet inclús una mica de balanç, de reunió, de trobada amb la premsa i la comunicació per fer una mica de balanç sobre la vostra acció, no? Parla'ns una mica d'aquesta marca Impulsem, que esteu dintre de Junts. Bé, de fet, jo sóc Junts, eh? És a dir, jo estic a Junts, el que passa és que al final són persones que provenen o que tenen una trajectòria d'un espai polític previ, doncs, comú, i a partir d'aquí doncs, va haver un moment en el que el territori de determinades persones, en el cas, com deies, del Jaume Cassanyes, amb altres persones també, en aquest cas del Baix Penedès, però també d'altres persones de l'Alt Penedès, van decidir crear aquesta marca pròpia que al final, de cara a la ciutadania, vam aconseguir, jo crec, amb molt d'encert i molt bon criteri, que abans de les municipals de l'any passat, del 28 de maig, anéssim conjuntament a les eleccions municipals i això ens ha donat un bon resultat. Al final, en aquesta comarca tenim dues alcaldesses que també es presentaven amb aquestes sigles i al final nosaltres, jo crec que és molt important traslladar a la ciutadania que quan jo com a presidenta del Consell Comarcal em poso la taula amb la senyora Rosa Huguet o amb la senyora Rosa Fonoll, en aquest cas d'Impulsem, no tenim al cap pensar quina sigla representa cadascuna de nosaltres, sinó el que fem és pensar com podem sumar la nostra força i sobretot com podem aconseguir tot allò que necessitem per la millora de la vida de les persones i de que sigui molt més fàcil i feliç, perquè al final la política va d'això. Et sents còmode siguent presidenta del Consell Comarcal o et sentiries més còmode siguent alcaldessa de Sitges? Quina pregunta! Quina pregunta! A veure, jo crec que és important aquí també una miqueta la pedagogia. Jo sóc presidenta d'una institució comarcal en tant que càrrec electe al meu municipi i és obvi que jo em vaig presentar a unes eleccions per segona vegada en aquesta ocasió. Que per cert vas guanyar. Vaig guanyar les eleccions a Sitges el passat 28 de maig i jo de cap manera vull menystenir, lluny de tot això, la condició de presidenta del Consell Comarcal. A mi aquest càrrec, aquesta institució m'ha permès i m'està permetent aprendre moltíssim. Jo crec que hem de tenir la voluntat permanent de xuclar cada dia tot el que puguem del lloc que ocupem. Per mi ha estat i és una oportunitat i el que espero és que tot aquest aprenentatge estigui revertint en positiu en la meva funció com a presidenta conjuntament amb els meus companys de govern i tota la resta també de consellers. Em preguntes que si m'agradaria ser alcaldessa de Sitges. Home, jo crec que cap candidat que s'hagi presentat en una candidatura per ostentar l'alcaldia, doncs sí, sí, clar, el que passa és que tenim una situació malauradament. Perquè tu no el donava com a alcaldessa ja i estava la cosa tancada i de repent, no sé, a poques hores de resoldre. Bé, a mi no m'agrada gaire utilitzar aquests termes i aquestes paraules. Hi va haver una traïció, és que al final hi va haver una falta de lleialtat perquè hi va haver una de les parts en joc
que estava negociant a dues bandes, no ens ho va dir, hauria estat molt millor que ens ho haguessin dit des del principi, perquè així tots sabíem el terreny de joc sobre el que jugàvem, és a dir, tot efectivament estava doncs com a bastant clar, i finalment la posició dels comuns va fer que nosaltres doncs, en aquests moments, i que jo particularment no pugui ser l'alcaldessa de Sitges. Això va ser un 17 de juny, el dia de la Constitució dels Ajuntaments, però clar, tres dies després a Sitges va passar una cosa que no havia passat mai, que és la detenció de l'alcaldessa i d'altres persones bé, que en aquests moments estan investigades en aquest afer que està instruint el jutjat 8 de Vilanova. Però aquest tema, curiosament, va tindre, evidentment, va ser tres dies després de constituir-se els nous ajuntaments, no? I, evidentment, sempre són temes una mica espectaculars, potser és que surten una mica de to, però et aquí que passa això i tota la normalitat i ningú més en parla. O se'n parla només, diguem, amb cercles, diguem, polítics o interiors. Què ha passat aquí? Com està aquest tema? Jo, en relació a això que dius, a mi el primer que m'agradaria insistir, no? Perquè, clar, en aquests moments el govern, que està doncs, tensionat, com és obvi, la pròpia alcaldessa, com és obvi, per una situació que és complexa, nosaltres crec que tots els partits de l'oposició estem sent extremadament curosos amb el respecte a la presumpció d'innocència. Nosaltres vam dir també en el seu moment que les maneres i les formes com s'havien produït aquestes detencions segurament no eren les desitjables, però això de cap manera ens pot fer oblidar la gravetat del que està succeint. Nosaltres no som jutges, som polítics. La part judicial li correspondrà a la jutge que s'encarrega d'instruir el cas. Però el que està clar és que, de moment, això ja ha provocat un mal molt, molt gran, enorme, al nostre municipi. És a dir, en aquests moments Sitges està vivint la major crisi institucional de la història de la democràcia i crec que no s'està actuant com s'hauria d'actuar per part de qui en aquests moments està investigat, i la primera l'alcaldessa, i que la seva actuació al capdavant del govern no està facilitant que aquesta situació, sobretot interna a l'Ajuntament, estigui revertint en positiu al poble de Sitges, i de fet estem rebent molt les conseqüències. No? Jo crec que Sitges està vivint un moment greu i complex i que no estan passant coses en positiu com les que haurien d'estar passant en aquests moments. Estem a l'espera d'un judici, tinc entès? Estem a l'espera de les declaracions aquest mes de febrer. A partir del 5-6 de febrer hi ha les declaracions dels investigats i també dels testimonis, i en aquests moments, bé, no sabem, jo no sé si hi haurà un punt d'inflexió o no, però en aquell moment, és a dir, de moment hi ha l'auto d'entrada, el dia de les detencions ja diu coses molt gruixudes dels fets que s'estan investigant, i a partir d'aquí suposo doncs, que la jutge ja posarà també negre sobre blanc algunes de les coses que presumptament estan passant entorn a aquest cas del tercer sector, que pel que sabem és gruixut. De fet, però, jo crec que és important també recordar que a nosaltres ens sorprèn relativament tot això, perquè a Sitges, malauradament, ja havíem tingut advertiments durant el mandat anterior de que les coses no s'estaven fent bé. Jo crec que el govern anterior va pecar de sentir-se impune, invulnerable davant de tot, vam aixecar moltíssimes suspensives, i d'aquella actuació, d'aquella manera de fer, doncs, el que ens està passant ara, que al final doncs, és, com et deia, una molt mala notícia, que jo crec que en aquests moments cal que reverteixi immediatament. En què pot desembocar tot això? Pot desembocar moltes coses. Jo crec que hem de baixar el principi de realitat. En aquests moments Sitges té un govern que està en minoria, perquè a més entremig de tot això s'ha produït l'expulsió d'un dels membres del govern, també investigat. No hem d'oblidar que Sitges continua sent un municipi absolutament fragmentat políticament, i el que està clar és que de moment el que ens ha demostrat en aquests 6 mesos aquest govern és que així no podem continuar. I mira, ho diré perquè la gent entengui, coses que estan passant perquè sapiguem què és el que no pot continuar passant a Sitges. No? És a dir, agafis l'àmbit que agafis del desenvolupament de l'activitat ordinària de l'Ajuntament, tot això s'ha de revertir. Per exemple, les ajudes a la compra de material escolar que havia d'arribar a les famílies va arribar a finals d'any, que no sé ni si ha arribat. Estàvem pendents el dia 31 de desembre del cobrament dels ajuts al lloguer. S'han rebaixat les ajudes a les persones que tenen discapacitat. Tenim un deute pendent amb les treballadores i el programa pedagògic de les llars d'infants. I et poso aquests exemples que són només de l'àmbit social, no? Però en allò que també se'ns coneix a Sitges, que és per l'activitat cultural, que és per l'activitat social, estem en un moment de regressió absoluta. Sort que tenim un teixit associatiu que tira del carro, perquè si és per l'Ajuntament, pel govern,
diguéssim que estaríem patint una situació molt crítica. Per Cap d'Any, perquè ens entenguem tots, a Sitges no hi ha hagut cap festa popular, no hi ha hagut cap festa en cap entitat social, perquè aquest govern no ha sigut capaç, evidentment, d'organitzar-ne cap a nivell de carrer i tampoc de que les entitats les hagin pogut tirar endavant. I això passa just unes poques setmanes abans de que celebrem la festa més multitudinària de Sitges, que és el Carnaval. Clar, estem davant d'un Carnaval en el que hi haurà rues, evidentment, faltaria més, però que l'activitat associativa al Prado i al Retiro estan patint moltíssim. I segur, en una de les entitats, al Retiro, no hi haurà festes de Carnaval i al Prado estan penjant d'un fil pendent... No hi haurà festes al Retiro. No. Això és molt gros. Això de molt gros, emissió, eh? És molt gros. Tinguem en compte... Per això et dic, és que... Coneixem la història, esclar. Exacte, és a dir, que qualsevol àmbit que agafis de la vida de Sitges no està funcionant com hauria de funcionar. Per tant, tu em deies, no fa un moment, en què ha de desembocar? Home, doncs jo crec honestament que ha de desembocar en un canvi que reverteixi aquesta situació, perquè Sitges, que és un municipi que històricament, en el passat més llunyà i en el passat més recent, ha estat referent en moltes coses, està deixant de ser-ho, i això no ens ho podem permetre de cap manera. És a dir, tenim una marca molt potent, Sitges continua sent pel seu patrimoni, pel seu clima, pel seu entorn, molt potent, però clar, per exemple, parlant d'això de l'entorn, les platges, continuem tenint un problema gravíssim a les platges. Aquests dies, si les persones que ens segueixen estan al dia de les notícies amb el tema del canvi climàtic, amb el tema de l'emergència climàtica, que és veritat que la tenim al damunt, un munt d'ajuntaments estan tirant endavant actuacions, doncs de renaturalitzar platges, de fer aportacions, de fer dics de contenció. Allà no estem fent res. Estem tot el dia fent estudis, comissions d'estudi, estem fent, recorrent els clixés i els llocs comuns, però de moment la realitat és que tenim una de les coses més importants, que és el nostre patrimoni, que és el nostre passeig, en perill en moltes zones, perquè no s'ha fet res, el mar menja terreny, i potser quan hi vulguem actuar ja no hi serem a temps. Però en un cas sí, Mònica Gallardo, que ens acompanya avui, ha vingut com a president del Consell Comarcal, però també per parlar, evidentment, de Sitges. El més elegant no és dimitir a vegades quan passa una cosa així. Bé, de fet, ja hi ha un partit que li ha demanat formalment i clarament la dimissió, que és el PSC. Nosaltres creiem que ella hauria de fer un exercici pel bé del poble que diu que estima, i estic segura que l'estima, però segurament a vegades un, quan és dintre, no acaba de veure el mal que jo crec que en aquests moments està fent el nostre municipi. Aquesta decisió l'ha de prendre ella. No sabem què és el que passarà en el futur proper, i com et deia, jo crec que ara també veurem què és el que passa a partir de les declaracions, però el que sí que tinc claríssim és que Sitges, en aquesta situació, no pot continuar gaire més temps, entre d'altres coses, perquè, bé, s'han d'aprovar pressupostos, s'han de tirar endavant projectes, i un, per fer política, ha d'estar legitimat per fer-ho, no? I, evidentment, nosaltres respectem les regles de joc democràtic que van permetre una alternativa amb un pacte alternatiu que ens va desbancar el pacte que teníem previst i que la llista més votada governés el poble, conjuntament amb un altre partit. Bé, però quan fas això ha de ser perquè tens un projecte, perquè ets capaç de tirar-lo endavant, i en aquests moments nosaltres no veiem que això s'estigui complint. Per tant, veurem què és el que passa després del febrer i a partir d'aquí també actuarem en conseqüència. I nivell de carrer, nivell de poble, què es diu? Bé, a mi el que em preocupa moltíssim a nivell de poble, no? Aquesta pregunta és molt important, perquè al final, més enllà de Sitges, vivim un moment de desencís i també de desesperança, m'atreviria a dir, no? de la ciutadania cap a la classe política, i això és el que no ens podem permetre, perquè no podem posar tothom al mateix sac. Hi ha moltes persones que hem decidit que hem vingut a fer política després de fer un camí a la nostra vida, de fer moltes altres coses, i que creiem en la vocació de servei públic, i que creiem que la política és un espai en el que es poden, com et deia abans, no?, millorar la vida de les persones. El que està passant a Sitges està fent que hi hagi un descrèdit permanent de la ciutadania cap al que som capaços de fer els polítics en l'àmbit municipal. I a mi això em preocupa moltíssim, no? Jo m'esforço molt, evidentment, perquè aquesta és la meva feina, no? Més enllà del que, com parlàvem al principi, m'ocupava com a presidenta del Consell Comarcal, de sortir al carrer, de parlar amb els meus veïns i amb les meves veïnes, d'estar a la seva disposició i d'explicar-los que jo treballo conjuntament amb tot l'equip, amb el meravellós equip de persones que m'acompanya, perquè estem convençuts que serem capaços de revertir aquesta situació. I ho faig tant en aquelles persones que van ser bastantes, que ens van fer confiança i que van fer que guanyéssim les eleccions, com a totes aquelles que no, perquè al final, quan un ostenta aquesta responsabilitat, ha de governar i ha de treballar per tothom, no? I per mi un dels principals objectius és no fer perdre l'esperança a la ciutadania, als veïns, a les veïnes, a les persones, que des de l'administració, des de les institucions, es poden millorar
i es pot bé, doncs, facilitar la vida de les persones. La situació moguda de Sitges també va una mica associada a la moguda que hi ha política a nivell de Catalunya i d'Espanya. Com veus el moment polític que estem vivint actualment, Mònica? Bé, jo crec que també en la línia del perquè, que et deia... Perquè com a comunicadora també tens dret a parlar i opinar. Sí, no, no, i tant, i tant. Mira, tot just venim doncs, de les primeres sessions parlamentàries, no? al Congrés, on s'està veient quin és el paper que juga cadascun dels partits, que al final han fet possible doncs, que a l'Estat hi hagi un govern. Jo crec que estem en un moment molt intens, en un any que segur que tindrem unes eleccions al Parlament Europeu. No sabem si les eleccions al govern de Catalunya, a Catalunya sí. seran a finals d'aquest any o principis del vinent. En qualsevol cas, jo crec que és un moment perquè tots els partits facin això que et deia, eh? És a dir, al final, just avui en aquests dies, no? I jo evidentment formo part d'un partit polític, jo sóc de Junts i a mi m'agrada veure quan aquelles coses que es fan, aquells acords i aquells pactes als que arriben, es poden explicar després a la ciutadania i dir, mireu, això que hem fet, ho hem fet per això, i revertirà directament en què tindrem aquestes competències i podrem fer tot això, no? Per tant, jo crec que, bé, portem un temps d'intensitat, la continuem vivint, i no crec que baixi gaire en aquest any 2024, per tant, jo el que sí que dic és que, escolta, cadascú, encara que malgrat moltes vegades jo entenc que sigui pesat, perquè ho som a vegades de pesats els polítics, no deixeu de tenir esperança que al final la gran part de les persones que hi som perquè estem convençuts que hi podem fer coses en positiu. Per cert, Junts està jugant un paper fonamental i essencial amb aquest... Quan estem enregistrant l'entrevista, està jugant doncs, realment importantíssim. Sí, sí, per això t'ho deia, no? Pel que està passant al Congrés amb aquests primers decrets del govern en el que s'ha aconseguit doncs, aquestes competències en l'àmbit d'immigració, que precisament el tema de la seguretat és un dels que preocupa moltíssim. Hi ha hagut un moviment d'un grup d'alcaldes de Junts, precisament del Maresme, no? que volen que fem alguna cosa, que es faci alguna cosa a nivell legislatiu amb el tema de la reincidència, que això ha passat al Maresme, però malauradament el tema de la seguretat està interpel·lant a tot el país, no? I per tant tenim assignatures pendents dels qui ocupen els seus llocs al govern de Catalunya, al govern d'Espanya, i hem de treballar tots junts, des de baix fins a dalt, per aconseguir millorar aquestes lleis que ens permetin doncs, viure més tranquils. Volen canvis a Catalunya o no, et sembla, quan toqui? Home, si em preguntes a mi, jo et dic que espero que sí, clar. Estic convençuda i espero que sí, que recuperem el govern de la Generalitat. Bé, doncs caldrà seguir, però de moment cal que es convoquin, perquè primer em sembla que tenim eleccions a Galícia, eleccions a... Sí, les de Galícia són ja. A Euskadi. Exacte. De cara al juny. A Europa, i després tocarà a Catalunya, després ens tocarà aquí. Creus que s'haurien de convocar ja a Catalunya o no? Bé, està clar que portem una legislatura amb un govern amb minoria. Ara estem en un moment en el que hi ha problemes greus que s'han de resoldre i que estan fent aixecar moltes veus, el tema de la sequera, i més enllà d'això veurem com se'n surt el govern d'Aragonès amb el tema dels pressupostos i a partir d'aquí doncs, suposo que qui hagi de prendre les decisions les prendrà. Però bé, en qualsevol cas crec que és un moment important perquè hi ha damunt la taula els pressupostos del 24 i a partir d'aquí suposo que serà el moment també de veure com s'esdevenen les coses. No? Via Augusta des del Club Nàutic de Vilanova i, evidentment, a la Mònica Gallardo, des de la vessant del Consell Comarcal, la vessant política i la vessant... M'has preguntat tot, eh? Si es queda algú tinter, aprofita el darrer minut. No, home, no, al contrari, moltes gràcies, com sempre, doncs, per donar-nos i per donar-me aquesta finestra i desitjar-vos a vosaltres també un 24 ple d'activitat d'antena i que puguem veure'ns ben aviat. A veure, perquè jo sé que a més és un tema que t'hi trobes també molt a gust. Sí, aquí, sí, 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 sí. Encara que tens morrinya, no, dels temps de periodisme? Sempre, quan un, al final, un, com et deia, quan arribes a això, tu tens la teva professió, tens la teva feina, i et deia abans de començar l'entrevista fora de micròfon, la ràdio és una cosa que no s'oblida mai i que sempre es troba a faltar. Per tant, algun dia t'hauré de trucar perquè em convidis a fer alguna cosa de ràdio. Doncs, bueno, escolta, encantadíssim de la vida perquè segur que ho faries molt bé, perquè recordo molt bé els temps bons de ràdio. I, evidentment, doncs, escolta'm, Mònica Gallardo, gràcies. Bona feina a la presidència del Consell Comarcal. Una salutació a tots els teus companys del Consell, també a tots els municipis. I desitges que vols que et digui, doncs, molta sort. Moltes gràcies. Que tot s'arregli. La necessitem. Perquè Sitges, evident, m'acabes de dir unes coses que m'han deixat realment frapat, no? Que, per exemple, un diat de la història del Retiro no faci
possiblement no faci carnaval, vaja, és una cosa que ho quedo una mica parat, però, en fi, deixem-ho aquí i veurem què és el que passa i esperem doncs, que la justícia dicti també doncs, que les coses es posin a posto pel bé de Sitges i pel que representa. Cadascú farà la seva feina, ja estic convençuda, i aquí i així camino cada dia pensant que aquesta feina farà que reverteixi la situació a Sitges. Doncs espero seguir parlant ben aviat. Gràcies, Mònica Gallardo, per acompanyar-nos. A vosaltres. Que vagi molt bé per vindre aquí fins a Vilanova. Això de Sitges a Vilanova, escolta'm, no hem parlat del carnaval perquè ja m'has dit que la cosa estava una mica aturada, però abans del de Vilanova ja ha vingut el Diego, que aquí sí que la cosa va endavant. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta Via Augusta i seguirem, i evidentment a Sitges que anirem abans de tancar temporada. Esperem que de cara al mes de juny, a part tancar temporada, puguem anar a Sitges a fer aquestes Vies Augustes i parlar de molts temes de Sitges i també del Garraf i del nostre entorn. Seguim des del Club Nàutic, seguim des d'aquesta Via Augusta.